Catalunya a Francesc Macià, 1991. Així heu de voler Catalunya, com tantes vegades jo l'he promesa, políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i espiritualment gloriosa, Francesc Macià. Francesc Macià Llussà, president de la Generalitat de Catalunya, Vilanova i la Geltrú, 1859, Barcelona, 1933. Retrat del president Macià, realitzat per Josep Clarà l'any 1932. Interpretació de Josep Maria Subiracs, 1990. Essent president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable senyor Jordi Pujol i Soley fou inaugurat aquest monument el 25 de desembre de 1991. Así debéis querer a Cataluña, como tantas veces yo la he prometido, políticamente libre, socialmente justa, económicamente próspera y espiritualmente gloriosa. Francesc Macià. Francesc Macià, president de la Generalitat de Catalunya, Vilanova i la Geltrú, 1859, Barcelona, 1933. Retrato del president Macià, realizado por Josep Clarà en 1932. Interpretación de José María Subiracs, 1990. Siendo presidente de la Generalitat de Cataluña, el muy honorable señor Jordi Pujol y Soley, fue inaugurado este monumento el 25 de diciembre de 1991. La Dehesa, 1909, de Josep Clarà, original. 1982, de Ricard Sala, còpia. Plaça Catalunya. Obra de Josep Clarà, de l'any 1909, d'estil noucentista, dissenyada per ser instal·lada a la Plaça Catalunya. Va ser inaugurada l'any 1928, però dies després va ser retirada perquè els grups muralistes de l'època estaven en contra de la Nuesa. Va ser novament instal·lada el 1929, dies abans de la inauguració de l'exposició de 1929. L'escultura original va ser substituïda per una còpia l'any 1982, degut al deteriorament que havia patit. L'escultura original de Clarà va ser instal·lada al vestíbul de l'Ajuntament de Barcelona. La còpia s'obre de Ricard Sala. Obra de Josep Clarà, del año 1909, de estilo novecentista, diseñada para ser instalada en la Plaza Cataluña, fue inaugurada en 1928, pero días después fue retirada porque los grupos moralistas de la época estaban en contra de la desnudez. Fue nuevamente instalada en 1929, días antes de la inauguración de la exposición de 1929. La escultura original fue sustituida por una copia en 1982 debido al deterioro que había sufrido. La escultura original de Clarà fue instalada en el vestíbulo del Ayuntamiento de Barcelona. La copia es obra de Ricard Sala.